en la primera legislatura el poble estava molt dividit en dues formacions que venien històricament, i nosaltres, amb un grup d'amics de Castellolí, vam presentar una candidatura que l'únic que volíem era, diguem, que no hi haguessin grups al poble i que tothom s'alineés i treballés pel poble. El nostre lema era govern de 7, volíem que tothom estigués, diguem, governant a l'Ajuntament, per tant, els 7 regidors que toquen a Castellolí que estiguessin al capdavant. Vam entrar amb aquest propòsit. No vam guanyar. El resultat en aquelles eleccions va ser 3-2-2, nosaltres ens van tocar 2 i per tant no ens tocava a priori tindre l'alcaldia. Tampoc no ens tocava el dia de la presa de possessió perquè no va haver pacte amb ningú. Per tant, teòricament, si no tens pacte i tens minoria, no et toca, diguem, entomar l'alcaldia. El que passa que un moviment de darrera hora ens van fer alcalde sense previ pacte i sense dins-ho, i en definitiva em vaig trobar, com qui diu, amb la vara de l'alcaldia, sense esperar-me-la, i ens va tocar els primers 4 anys de gestionar el municipi de Castellolí amb 2 regidors a govern i tot el contrari del que volíem, i amb 5 regidors a l'oposició. Va ser una cosa una mica estranya, vam gestionar i crec que vam fer molt bona feina. Fruit d'això és que la següent legislatura ja ens vam tornar a presentar i llavors ja va canviar molt perquè ens vam presentar, ja vam tenir 6 a favor i 1 en contra, i en aquest sentit vam governar allà àmpliament, amb majoria absoluta. Faig la broma a vegades amb companys i amics i sempre els dic que jo crec que faré un favor a la societat el dia que deixem l'alcaldia, bàsicament perquè cada any, cada legislatura ens ha tocat entomar una situació difícil. Quan vam entrar el 2011 estàvem en plena crisi financera, amb una situació molt difícil per tirar endavant els projectes. Teníem el projecte europeu i els bancs estaven tancats i necessitàvem cofinançament sí o sí, i per tant ens va vindre una cosa que no ens l'esperàvem i vam tenir que gestionar-ho. Seguidament, la segona legislatura ens vam trobar tot el tema de l'1 d'octubre i de tot, diguem, el que vam viure els alcaldes i alcaldesses del país, que a més eren pro, o som en aquest cas, pro independència, doncs, que és ben conegut, de tot el procediment. Per tant, era un afegit a la gestió diària el tema de defensar el país i d'estar defensant les institucions, i inclús agafar les vares i viatjar a Bèlgica quan ens va tocar anar-hi. I en aquesta tercera que deia, ja n'han passat 2, la financera, després la crisi nacional, ara ens trobem amb la crisi de la pandèmia, que tampoc ningú se l'esperava. I per això faig la broma que potser, diguem, si m'aparto s'acaba la maldició, perquè a cada legislatura ens hem trobat amb un sobrevingut, més enllà de la gestió diària del propi municipi. Però ho hem fet amb força, amb ànims, i de fet encara té més sentit la nostra professió, la nostra feina, les ganes de liderar el poble, el fet d'ajudar a solucionar les adversitats. La fotografia de petit que us ensenyo és una fotografia jo anant en bicicleta, perquè la infància aquí a Castellolí, quan nosaltres érem petits, era tot el dia al carrer. Ens agradava, amb els amics i amigues, estar tot el dia més enllà. Quan sortíem de l'escola ja ho esperàvem per estar per la muntanya disfrutant. El dia que no teníem bicicleta, que no rodàvem, perquè algú tenia la roda feta malbé o tenia una avaria, era com quedar exclòs de la societat d'aquell moment. I jo recordo la meva infància amb una felicitat brutal, el fet de compartir amb els amics amb una llibertat en el carrer, en el lliure i en el poble, amb una seguretat, i aquest és una mica el desig que també vull pel futur de Castellolí. És a dir, que la gent del poble pugui, ara, els menuts puguin jugar, puguin estar al carrer lliure, puguin disfrutar i amb total seguretat. I en aquest sentit, des que nosaltres estem a l'Ajuntament, hem fet moltes instal·lacions aquí al poble. L'última és un pump track que es va fer a l'estiu que ha tingut molt èxit, que és un circuit per la bicicleta i el patinet obert per practicar aquest tipus d'allò, i que és l'únic que hi ha a la demarcació de Barcelona d'aquest tamany, i que ens ha vingut gent d'arreu a practicar aquí aquest esport. I el mateix que un dels projectes estrella que començarem aviat, que és tancar l'Avinguda Unió, perquè sigui peatonal i les nanos puguin tornar a jugar al carrer amb una tranquil·litat pels pares. En quant a la fotografia professional, us ensenyo una fotografia on vaig anar acompanyat de Catalunya i de l'Ajuntament de Barcelona i de l'àrea metropolitana, oferint les instal·lacions del poble arreu del món.
anàvem plegats per captar empreses perquè vinguessin al nostre territori. Per què? Doncs perquè és el que professionalment podria dir he fet els últims anys de la meva vida, que és intentar promoure la instal·lació del parc motor i el municipi de Castellolí arreu del món. He viatjat diverses vegades a Àsia, a Canadà, a Mèxic, moltes vegades a Europa, en fires professionals, en congressos, i és una mica, a vegades quan ho explico, dic, home, un municipi de 560 habitants, com t'has bellugat a nivell del món, no? I sí, perquè de fet el municipi a nivell poblacional és el que és, però tenim una instal·lació que crec que és de país, o ha de ser de país, que és el parc motor, i això ho he intentat ensenyar on he pogut, no? I aquesta fotografia il·lustra això, no? Que a més té aquest sentiment de no anar sol tampoc, sinó d'anar sempre acompanyat del país, que també és present Catalunya, i tota la ciutat de Barcelona, que és la primera ambaixadora a nivell mundial. I en quant a l'adolescència, t'ensenyo una fotografia jugant a futbol amb els amics. Sempre m'he considerat una persona d'equip i sempre he jugat en molts equips de futbol durant tot futbol sala, futbol amateur, mai he competit així a nivell amb grans equips, però per mi és la màxima expressió de quan es parla d'equip o es parla de compartir, doncs és quan jo ho he viscut en un equip de futbol. Hem estat de sort des del punt de vista econòmic, perquè nosaltres ja, diguem, som un municipi petit, per tant no tenim molt comerç, i com que no tenim molt comerç, diguem, que no s'ha vist afectat com altres municipis que parlo, veïns. A nivell d'atur, Castellolí sempre ha tingut un atur, diguem, dintre la Conca d'Òdena ha sigut sempre molt més baix, i amb això també hem estat, diguem, si em comparo amb ajuntaments veïns, doncs hem estat de sort, coses com siguin. Altra cosa és que com arreu del país la gent ha agafat Covid, els hem hagut de portar o acompanyar menjar a casa, hem hagut de fer coses com a Ajuntament que no estàvem acostumats. No vam estar durant el confinament perimetral que es va fer a la Conca d'Òdena, no vam estar, però això jo diria que va ser, depèn com, va ser inclús un greuge. Perquè quan la teva població està acostumada a anar sempre a la població principal, que en aquest cas és Igualada, i et tallen l'accés, a vegades crea més perjudicis que si ens haguessin inclòs dintre l'àrea. Castellolí va jugar un paper cabdal dintre el confinament de la Conca d'Òdena perquè tots els grups de Mossos d'Esquadra, del SEM, de Protecció Civil, van estar a Castellolí mentre seguien el confinament de la Conca d'Òdena i vam intentar ajudar des del primer dia amb el que podíem. De fet, a moltes de les reunions, que suposo que llavors van sortir bastant per la televisió, no només sortien els 4 municipis que intentàvem sortir sempre els 7. Més enllà dels 4 confinats sempre sortia Castellolí també, la Pobla i Jorba. Aquest any vam fer una mesura transversal per tot el poble, que va ser, jo diria que és dels pocs pobles que ho ha fet, o almenys no n'he vist gaires, que és que vam baixar l'IBI de tot el poble un 10% de cop per aquest any 2021. Enteníem que era una mesura que beneficia a tothom en aquest sentit i per tant la vam aplicar. Gràcies a Déu hem tingut i hem fet bona feina els últims anys i tenim un bon estalvi i un bon romanent, per tant hem pogut fer aquesta mesura quan tocava, que crec que és ara. Molt extrovertida, estem acostumats que arrel del circuit i arrel que som un territori que tenim molt bosc, ens ve molta gent en bicicleta, amb motos, gent que ve al circuit i per tant estem acostumats a interaccionar molt amb el que ens visita. Ara amb el Pantrac és increïble la gent que ens ve de fora a practicar aquest tipus d'esport i veus que els nanos dels pobles es relacionen molt bé amb tothom que ve. Això és una riquesa que en municipis potser més aïllats, més tancats, costa més. Nosaltres tenim aquesta sort, que estem ben comunicats i per tant som molt receptors i ajudem molt la gent que ve. Sempre tenim la porta oberta de les cases
per a aquella persona que ho necessiti. Si fixeu, a la via pública hi ha molts bancs, i és perquè també aquí, més a l'estiu que ara a l'hivern que fa més fred, no? Però a l'estiu o a la primavera la gent li agrada sortir de casa, sentar-se al banc i interaccionar amb l'entorn i amb la gent que ens visita. No? El fet de tenir coneixement sempre ajuda, és a dir, no siguis enginyer o siguis doctor, al final tenir coneixement sempre t'ajuda doncs, a involucrar-te més. No? Però el fet que tinguem un circuit a Castellolí ens honora i significa molt, perquè ens situa el mapa més enllà del poble. Al final, el circuit no està pensat pel Castellolí, sinó que està pensat per Catalunya i pel món. I aquesta visió l'hem de tenir. La nostra, com a Castellolí, la nostra visió al món és el circuit. Molta gent no coneix Castellolí pròpiament per cap bé d'interès cultural, i en canvi coneix Castellolí perquè hi ha un circuit. En el món del motor, en l'argot del motor, a més és habitual que la gent no parli de circuit de no sé què, sinó que la gent ja fica el nom de la població, Montmeló, Jerez, Castellolí, Silverstone, i per tant ens situa, com el poble de Castellolí ens situa al món. Per tant, parc motor què és? És molt. I ara encara serà més, perquè estem treballant perquè el parc motor sigui un referent pel vehicle connectat. Hem aconseguit que un partner tecnològic, que és Celnex Telecom, se'l faci seu al circuit, i des d'aquest punt de vista estem treballant per ser una instal·lació puntera a nivell mundial amb aquest tipus de vehicle, que és el vehicle de futur. Per tant, no només ens situa al món, sinó que a més volem ser activament un referent amb aquest tipus de mobilitat. A Castellolí tenim un bé d'interès nacional, que és el castell de Castellolí, i després dos béns d'interès local, que seria l'església vella de Castellolí i l'església de Sant Feliu. El castell, que és l'únic bé d'interès nacional que tenim, és un castell que malauradament està derruït. Sí que és veritat que des de fa 3 anys cap aquí estem fent l'aixecament arqueològic. Aquest any, si tot va bé, a través d'ajudes que hem rebut directament de Diputació i d'altres òrgans, doncs farem l'aixecament total. Nosaltres, a més, fem xarxa amb els altres castells de l'Anoia i hem fet un projecte turístic que es diu Anoia Terra de Castells, que aquest projecte turístic el que intenta és ficar en valor els castells, però no només els castells, sinó també les seves històries. Et baixes una app i aquesta app et situa al castell de Castellolí, hi ha QRs de diferents llocs, t'explica què és cada lloc, cada cosa diferencial dintre del castell. És una manera, diguem, interactiva i amb noves tecnologies de treure la gent a la cultura del territori. Però és que això ho fem amb el castell, però és que tenim altres béns d'interès, com són les barraques de pedra seca. Castellolí, com que abans tenia molta vinya, té una riquesa increïble en barraques de pedra seca. I tenim 2 rutes clarament marcades, també amb una aplicació mòbil que tu vas caminant per la ruta i quan ets prop de la ruta doncs se t'engega la història de la pròpia cabana de pedra seca i pel camí pots recollir premis si respons les preguntes. Després també tenim 2 rutes més marcades de fonts. Castellolí també té una riquesa important perquè tenim zona calcària i zona argilosa i fa que tinguem moltes fonts naturals. No de gran cabals d'aigua, però sí que són petites fonts que surten naturals. La política municipal com a tal no ha canviat. El que sí que ha canviat és el que hem parlat abans, que hi ha hagut crisis que no estaven previstes, que s'atsolapen a la feina municipal. Ja sigui en el moment que tocava la crisi financera, ja sigui després en el tema identitari, ja sigui ara amb la pandèmia. Per tant, més enllà de la gestió diària, que és la que tu estàs preparat i prepares amb l'equip del que vols fer al municipi, has d'afrontar coses que no estaven previstes. I això és el que sí que m'he trobat en les 3 legislatures durant els 10 anys. Doncs aquesta legislatura, els principals reptes que té Castellolí, un és la part central del municipi de Castellolí, és una antiga Nacional 2. I ja des de fa pocs mesos ens l'ha cedit la Generalitat de Catalunya a l'Ajuntament i ara ja és municipal i l'idea és convertir això en una rambla i en un espai de trobada al poble totalment segura. Com explicava abans, treure els cotxes del tram central del poble.
Aquest és el projecte estrella que tenim de legislatura, ara que s'està redactant. Ho han fet a través de la Universitat Politècnica de Catalunya, els estudiants universitaris d'últim curs d'arquitectura ens estan fent propostes, també ho estan fent amb arquitectes privats. Hi ha molts projectes tractors que s'han demanat al Ministeri de Madrid i que s'han demanat a la Generalitat, en què el parc motor té un tret diferencial i pot jugar amb el tema de la mobilitat connectada, i per tant aquesta és la part econòmica que volem que en el futur segurament veurem Castellolí en el mapa de treball de la mobilitat del futur. I des del punt de vista de altres projectes estratègics que tenim, com he comentat abans, és acabar l'aixecament arqueològic del castell per poder dir que hem recuperat la memòria històrica. Jo sempre he dit des del primer dia que jo estic de pas. També és veritat que això ho diuen molts, però sempre he pensat que l'administració pública és bo que hi passem una temporada i intentem donar el millor de tots nosaltres, però després deixem pas a que una altra persona amb la mateixa il·lusió que nosaltres del primer dia faci el mateix. I des d'aquest punt de vista no sé si serà d'aquí 2 anys, si serà d'aquí 1 o si serà d'aquí 3, però sí que és veritat que cada dia que passa, cada dia estic més a prop a que això passi. O sigui, jo tinc clar que no estaré eternament. L'anterior alcalde, abans que jo entrés, en Jesús Brugués, va estar 31 anys. Jo diria que va ser el segon alcalde en estar més anys en un ajuntament. No m'hi veig, ni m'hi vull veure. Hi ha un moment especial diferent que l'he viscut, potser l'1 d'octubre, segur. L'1 d'octubre va ser el bo i el dolent, també t'ho dic. El dematí va ser una sensació d'unió de poble que no havia vist mai. O sigui, les persones que no t'imaginaves estaven al carrer defensant una cosa que es considerava que era sagrada, que era el seu dret a votar. I això, a municipis petits, es va viure amb una intensitat espectacular. I en canvi, a la tarda, vaig passar-ho potser dels pitjors moments que he passat a la meva vida. Al final és de tindre més paper en l'administració supramunicipal, és a dir, nosaltres gestionem el que bonament podem tots a casa nostra, però moltes vegades ens queixem que els ens superiors no ens tenen en compte. I aquesta és una històrica. I l'altra són els solucionar els problemes històrics que tenim, diríem, que són, jo diria, almenys jo, el tema de l'habitatge. Jo crec que el tema del dret a l'habitatge hauria de ser universal. Per què? Perquè veure com la teva població marxa, veure com una família s'arrela al municipi i que després aquests nanos que han fet la vida aquí, que han fet l'adolescència aquí, que s'han creat amb els espais, amb les entitats del poble, quan és el moment d'independitzar-se, no poden quedar-se al municipi que estimen perquè no tenen on ficar-se, perquè no hi ha un espai preparat per ells, d'acord? Doncs això jo crec que és una cosa que tots coincidiríem en que és una de les mancances. I en ajuntaments petits potser més, perquè no tenim capacitat. Ajuntaments grans encara poden intentar fer promocions d'habitatge públic. Ho preguntes a un alcalde, per tant jo diria que tota. Al final, si ens creiem, que jo crec que ningú discuteix, que els alcaldes i les alcaldesses perquè els alcaldes i alcaldesses són els màxims, dirigents del municipi, però estan envoltats tots de grans equips de govern i de grans professionals. Per tant, jo diria que tot aquest teixit de regidors, regidores, tècnics dels ajuntaments que saben molt perquè ho han treballat moltíssim, doncs es tinguin en compte quan planifiquen a nivell general. Per què? Perquè al final nosaltres som els representants del territori i qui sap més que el del territori. Molts dels problemes que hi ha hagut moltes vegades és perquè s'han planificat des de despatxos de Barcelona sense saber la realitat física. I després la segona és el tema que hauríem de crear ens transversals que estan com una mica on tots hi tinguessin cabuda. Jo crec que això també és una cosa que es té que intentar aplicar al país, perquè si no, sempre caiem també l'error que els 4 ajuntaments, alcaldes i alcaldesses més grans del país són els que tenen poder, per tant, en definitiva, perquè tenen molta més població i tenen molts més recursos, doncs si acaben dictaminant què han de fer els altres, els pobles petits, doncs molt malament. Llavors, Catalunya és molt diversa, té 900 i pico ajuntaments. La major part de petits i mitjans, de grans ben pocs n'hi ha. I per tant, tot aquest teixit que s'ha d'escoltar i s'han de crear tots els ens que calgui perquè se sentin identificats i tinguin veu. Bueno,
no diré res que no se sàpiga. Al final, a més ara venim molt recentment d'unes eleccions, no? I per tant la gent ha pogut expressar a les urnes unes eleccions que ningú volia, no? Enmig d'una pandèmia, però es van fer, els resultats són evidents i per tant ara toca fer govern. Potser d'on venim, diguem, és sempre que hi ha dos bandes o dos ideologies molt diferencials sobre un mateix tema, sempre hi ha molta diferència, no? I el que ha passat els últims anys amb el procés identitari. Nosaltres jo crec que hem de seure i parlar, i és un tema polític. I el problema és que en aquests moments tot això ha passat en un altre marc que no hauria d'haver entrat mai, que és el jurídic. I en el moment que això passa, que aquí el que va ja no és si ens entenem parlant i buscant solucions, sinó que el que decideix és un tercer que moltes vegades segueix altres línies que no tenen res a veure amb les que busquem com a societat, doncs malament rai, no? En aquesta vida, i només en els moments que estem vivint ara, només hi ha una manera que és la democràtica. És a dir, el que la major part de la societat vulgui és el que té que passar. I la manera d'afrontar-ho no té que ser parlant, seient i parlant, és que no n'hi ha una altra, L'últim que he llegit que m'agrada molt, Salvador, és d'un nàufrag que a Centroamèrica, que va entrar en nàufrag, el van trobar al cap de 400 i pico dies i va naufragar sol en una barca petita de pescador i explica la seva supervivència i un llibre molt recomanable per aprendre que davant la dificultat sempre hi ha una solució. No sóc gaire de pel·lícules, Bret Hare, Money for Nothing, de Dire Straits, Escudella i Cardolla. Bé, Catalunya. Qualsevol amb la família. Un esport, en tinc diversos, però el trial. La sinceritat.